Meditació del solstici d'hivern i del Nadal, facilitada per Marta Casaramona. Trobaràs altres recursos a la web o l'Instagram d'Anima Mindfulness. Doncs la invitació per a aquesta pràctica és que encenguis una espelma abans de començar i pots pausar l'àudio un moment mentre la vas a buscar i l'encens. I la invitació és que t'agafis uns instants per observar atentament la flama, la llum que emet, juntament amb les emocions i els pensaments que et pugui generar. I després, a poc, anar tancant els ulls, instal·lant-te en la postura més amable possible cap al teu cos, comprovant que sentis estabilitat a la base, una relaxació a les espatlles, que les pots rotar enrere i abaixar-les, i a les teves extremitats, deixant que la gravetat les porti en direcció al terra que et sosté, i mirant de crear a consciència una sensació de suavitat al teu rostre i també el pit i el ventre. Mentre respires agradablement, potser agafant una miqueta més d'aire del que agafaves fins ara. Fent-te conscient que ens anem acostant al Nadal, aquest moment de l'any que tot sovint ens genera emocions i pensaments ambivalents, moments ben agradables i d'altres no tant. I potser puguis començar per indagar com et fa sentir el Nadal. Si hi ha sensació d'estrès, dels preparatius, o hi ha un esperit crític, el consumisme que l'envolta. Potser et connecti amb una sensació de pèrdua o anticipis algunes trobades socials complicades. O potser més aviat sents la il·lusió i l'alegria dels retrobaments i de les tradicions, dels àpats en companyia, de la música de sempre. O no tens espera pels dies de descans que venen. Simplement reconeixent i respirant, deixant ser el que és. I amb les properes exhalacions, deixant anar ara totes aquestes reflexions per fer espai per a la pràctica. I a poc la invitació és que sentis la teva respiració al pit com una manera d'interioritzar-nos, potser connectant primer amb les sensacions físiques del respirar, sentint el teu pit elevar-se i expandir-se quan inspires, i relaxar-se, deixar-se anar quan exhales. I després anant una capa més endins, connectant amb la regió del teu cor en un sentit ampli. Des d'aquí, des del nostre nucli, ens podem recordar que al voltant del solstici d'hivern és quan els dies són més curts i la nit més llarga.
Hi ha més hores de foscor i iniciem l'estació de l'hivern, la més inhòspita, la més dura física i emocionalment. Des de temps immemorials les persones ens hem trobat per traspassar juntes aquests moments, per transitar la foscor, el fred i la duresa de l'hivern, per recordar-nos que ens tenim els uns als altres, que la llum triomfarà i els dies començaran a allargar, que tornarà una nova primavera i mentrestant podem acompanyar-nos amb llum, amor i caliu. Per això el foc i els llums de Nadal que il·luminen les nostres cases i els carrers i els arbres que ens recorden la vida que batega i tornarà. Per això els àpats nutritius en companyia i aquells presents que són una mostra d'amor que ens sostingui mentre durin el fred i la foscor. Mira a veure si pots connectar amb aquestes intencions, amb el propòsit noble i necessari del Nadal, reconciliant-te amb el Nadal. I potser ara puguis recuperar la imatge de l'espelma que has encès o qualsevol altra imatge de llum que sorgeixi en la teva ment i dur-la al teu cor, permetent que el teu cor s'il·lumini des de dins, creant llum i caliu dins teu com una sensació d'escalfor al cor. I des d'aquí connecta amb algun bon record dels Nadals de la teva infantesa, i potser puguis sostenir amb amor i llum al teu cor aquelles persones del passat que ja no hi són, els avis, o potser la mare i el pare, o un altre familiar o amistat absent, o que ja no vegis tan sovint, i enviar-los la llum i l'amor que sents en el teu cor i l'agraïment per la seva presència en la teva vida, pel que vau compartir. Fent conscient ara totes les persones que afortunadament encara són presents a la teva vida, a qui tindràs la sort de poder veure i abraçar i parlar-hi aquest Nadal. Malgrat les petites diferències que, mirades en perspectiva, potser no són tan importants. Sostenint aquestes persones en el teu cor, novament amb gratitud i amor, recordant que us ajudareu els uns als altres a transitar aquestes setmanes d'hivern. Potser mirant què pots posar de part teva perquè la trobada sigui més agradable, i apreciant la seva presència en la teva vida,
com seria la teva vida si no hi fossin. I per últim, sostenint també la teva família adquirida al cor, totes aquelles amistats tan importants que has anat cultivant al llarg de la vida i que també et sostenen amb la seva estima, amb el seu suport, amb la seva llum. Atresorant-les per uns instants. Tornant a aquesta essència, a les coses importants de la vida. Quedant aquí per uns instants amb el que sentis. I després, a poc, retornant la teva atenció a tu, al teu cor encara il·luminat, per agafar consciència ara del que pots fer per tu en aquesta estació que està a punt de començar. Recordant-te que la foscor, el fred i l'energia estacional tenen un efecte en el nostre ànim i mirant què és el que t'ajuda a tu a viure-ho millor mentre arriba la nova primavera. I potser siguin coses tan senzilles com les infusions calentes o les sopes, o les espelmes, o el foc, o passar més temps amb les persones que et fan sentir a gust, la música que t'anima, una mica de moviment, la manta al sofà i un bon llibre, la xocolata calenta, o meditar com ara en la llum del teu cor. Mirant què pots fer per tu les properes setmanes, mantenint la teva flama encesa mentre duren els dies inhòspits fins a principis o mitjans de febrer. Comprometent-te amb tu, si ho sents, duent les mans sobre el teu cor ara. Acompanyar-te de la forma més amorosa possible fins que reneixi la primavera, que ho farà. Descansant aquí per uns instants més, integrant les inspiracions que vulguis recordar d'aquesta pràctica. I després, sense cap pressa, preparant-te per anar reconnectant amb l'exterior, amb el nou moment present.